Des de la primera infància ens fan decidir. Sovint el jardí de la vida es transforma en un petit laberint, dreta o esquerra, amunt o avall. Hi ha qui dubta tastar allò que no coneix, i hi ha qui no oblida allò que tasta. Nosaltres no oblidem d'on venim, ni el que des de 1916 portem fent, malgrat saber que al món hi ha molts artesans xarcuters centenaris com nosaltres, i amb una cura tan extrema pel producte com la que tenim a Mallart. També sabem que a la vida no hi ha dues coses iguals, de la mateixa forma que nosaltres no elaborem dos embotits iguals. Cada peça i cada tall és únic. Res és igual, perquè també singulars són les mans de qui ho treballa. Allò que ens uneix és la sensibilitat per preparar productes cuits, curats, frescos i els nostres elaborats únics amb gall del Penedès. Tots ells a partir d'ingredients naturals i selectes. Per això no dubtem pas del que fem, ni tampoc dubtem pas de fer-ho a la llacuna, on ser artesans significa alguna cosa més. Qui tria Mallart no està escollint només un producte de proximitat i qualitat. Mallart és una iniciativa social de la Fundació Mas Albornà, on lluitem contra l'exclusió social i laboral per crear oportunitats per a les persones amb discapacitat i trastorn mental, fent possible així una societat més justa.